Va, a menjar. Tu a mi? Bona nit, què tal? Si ho recordeu, ens vam comprometre com a equip de govern que sempre que hi hagués ple de l'Ajuntament faríem un vídeo curt per explicar tots els acords que hem pres. Mireu, avui és un ple molt important perquè és el ple d'organització i funcionament, el ple que molts ajuntaments en diuen el ple de cartipàs, perquè ja hem definit les diferents regidories que tindran cada un dels 11 regidors que conformen el ple de l'Ajuntament. Fem un repàs ràpid. S'ha establert la periodicitat de les sessions de ple, que seran cada 3 mesos, ordinàries, tot i que n'hi pot haver d'extraordinàries cada cop que haguem de tractar temes concrets. Per altra banda, s'ha constituït el grup municipal, que és acord per Vilatorta i Vilallaons. S'ha creat la Junta de Govern Local, que és un òrgan format pels regidors i que reuneix més sovint que el ple per tractar temes més del dia a dia. Per altra banda, hem acordat quines competències delega el ple de l'Ajuntament a la Junta de Govern. I després hem aprovat la creació de la Comissió Informativa Especial de Comptes, que aquesta és de creació obligatòria, i la creació i composició de la Comissió d'Estudi i Seguiment, que juntament amb la Junta de Govern Local serà el seguiment que fan els regidors i l'alcalde dels temes que afecten en el municipi. Per altra banda, hem nomenat tots els representants de la corporació en els diferents òrgans col·legiats, per exemple, en el Consell Escolar de l'Escola Pública, en el Consell Escolar Municipal, a la Unitat Bàsica d'Assistència Social Primària, al Consorci d'Osona de Serveis Socials, al Consorci de l'Espai Natural Guilleria Sabassona. Són tot un seguit d'òrgans en els quals tenim representació i que podeu consultar a l'acta del ple que trobareu penjada a la web de l'Ajuntament. Per altra banda, tema important, hem aprovat el sou dels regidors i de l'alcalde. Hem acordat que els regidors, com en el mandat anterior, cobren 9.000 euros bruts anuals com a màxim, exceptuant que aquest cop hem creat 3 coordinadors d'àrea que m'acompanyen aquí, Lluís Solanes, la Cristina Sunyent i la Montse Piqué, que aquests cobraran 10.000 euros bruts anuals atenent a major responsabilitat. I per altra banda, com a alcalde, la meva retribució bruta és de 33.961,79 euros bruts anuals, comptant un 80% de dedicació. Això pot ser subjecte a modificacions posteriors. I, per altra banda, doncs, això referent a les retribucions, i molt important, exactament quines són les diferents delegacions que nomenem. Abans dir que els tinents d'alcalde seran en Jaume Vilella com a primer tinent d'alcalde i en Lluís Vilalta com a segon tinent d'alcalde, que aquests són els que composaran la Junta de Govern Local i, en canvi, la Comissió d'Estudi i Seguiment, que dèiem abans, i seran tots els regidors de l'Ajuntament. I ara, si us sembla, fem un repàs a cada una de les àrees. Hem definit 3 grans àrees de govern sota les quals s'agrupen els diferents regidors. I aquí m'acompanyen els 3 coordinadors d'aquestes àrees. Si us sembla, comencem per l'àrea d'atenció a les persones, Cristina, que hi serem tota aquesta gent. Molt bé, d'acord. Jo, a més de fer-me càrrec de la regidoria de benestar i família, voluntariat i cooperació, doncs portaré l'àrea d'atenció a les persones, i en aquesta àrea doncs hi trobem en Marc Vilarrasa, que portarà esports, hi trobem turisme, que també la portarà en Marc Vilarrasa juntament amb esdeveniments, joventut, salut, igualtat, igualtat la portarà la Divina Costa, i cultura seguirà al capdavant en Lluís Vilalta. Educació tindrem a la Gemma Rica, que s'ocuparà d'habitatge. I també de comerç, la Gemma Rica. Exactament. Molt bé. Molt bé, us explico el que serà l'àrea de règim intern de la que sóc coordinador i que integra les següents delegacions. D'Hisenda, Joan Ramon Santi Esteve Arranz. Recursos humans, també Joan Ramon Santi Esteve. Seguretat i protecció civil, igualment en Joan Ramon. I administració electrònica, jo mateix, Lluís Solano Roca. Bé, per últim, l'àrea de territori, que jo mateixa seré la coordinadora, i integra les següents delegacions. Bé, urbanisme,
obra pública, doncs jo mateixa, Montse Piqué. Via pública, en Jaume Vilella. El cicle de l'aigua, també en Jaume Vilella. Sostenibilitat i medi ambient, en Lluís Solanes. Desenvolupament rural, en Lluís Solanes. I activitat industrial, també en Lluís Solanes. I aquí acaben la coordinació. Gràcies, Montse. Coordinació. Exacte. Aquestes seran les diferents delegacions que la veritat és que hem treballat. N'hi ha una d'especial, que és la de l'alcalde a Vilallaons, que ocuparà la Divina Costa. I considerem que és important explicar-vos totes aquestes delegacions perquè ho hem treballat i portem 15 dies pensant bé com organitzar l'Ajuntament i exactament s'ha fet una feina de definir quins són els serveis que prestem, les responsabilitats en òrgans col·legiats, etc, etc. I s'ha fet una tasca d'intentar repartir molt bé les diferents feines que fa l'Ajuntament perquè cada un, cada regidor, tingui responsabilitat, o sigui, que cada un d'aquests serveis tingui un regidor responsable. I escolteu, aquest és el tret de sortida i a partir d'aquí encarem 4 anys de molta il·lusió i també de molta feina perquè hem de complir tots els reptes que proposàvem en el programa electoral que vam presentar per les últimes eleccions municipals. Gràcies i a partir d'aquí continuem.